benvinguts a l'especial Nadal. Començarem avisant el Grinch. Sí, ella és ella, i única i inconfusible, però mira. Però ja ho ensenyarem més i sí. Són gomes del Grinch! Del Grinch! Nens, anem a començar pel principi. Anem a explicar-vos com farem el calendari d'Advent. Sí, senyores. Sí, mira, aquest és el que teníem l'any passat, que el va fer la nostra senyora mare, i aquest any estàvem de vacances, mira, sé què, a l'estiu, vam entrar en una botiga i vam veure coses de Nadal, ja per d'aquestes del patchwork i coses d'aquestes així, i vam veure això, mira, que és un calendari, m'aixeco perquè si no es veurà, és aquí una carta i aquí al darrere té això. Sí, i aquí hi ha el model. I aquí sota. Sota hi ha el model de com ho has de fer. I llavors són butxaquetes. Llavors doncs ara us ensenyarem com fer-ho. Tenim idea com es fa? No! Hem vist tutorials per veure com es fa? Sí! Sortirà? Esperem que sí, perquè si no... Sí, no, però tenim el model i la noia de la botiga, a Puigcerdà, una botiga molt xula, que ja deixarem l'adreça, ens va ensenyar perquè ella ja el tenia fet perquè veiéssim com és. I queda molt maco. A veure si ens queda nosaltres com ha de quedar. Vale? Vale. Doncs ara us ensenyem molt passo a passo. Primer pas. S'ha d'agafar i retallar, que us ho ensenyarem una mica més en fino. Hem de retallar el que és la carta, per dir d'alguna manera, d'una banda, no? Sí, i les butxaques de l'altra banda. Una per una, així, quitiquic. Sí. Quitiquic. Llavors s'ha de fer aquí... Sí, però espera un segon. S'ha de retallar també això, que són les nanses per on agafarem. Aquí aquesta, que tu i jo ensenyant tela, Sí, però és aquesta nansa i l'altra que és igual. Que és aquí, posada. Sí, que això és com enganxarem. Aleshores, els tutorials que hem vist diu que s'ha de retallar per la línia aquesta grisa d'aquí. Sí. Jo no ho acabo de veure. Sí. Vale? I ens tallarem una miqueta més... per si de cas. De blanc, vale? O sigui, diu que s'ha de tallar, a veure... Sí, perquè et fa el pliegue, nena, et fa el pliegue. Sí, et fa el pliegue, però has de fer el pliegue. Diu que s'ha de retallar per aquí, farem un zoom, a veure si d'això, però nosaltres retallarem una miqueta més, perquè si hi ha algun fallo, podem corregir. Pots corregir. Si talles el xipurat, no d'això. I llavors, la part aquesta d'aquí que té això, s'ha de doblegar així i així, diguem-ne, per fer la butxaqueta, i després s'ha de cosir a la carta d'aquí, que ja va indicat on s'ha de posar, aquí i aquí al costat. I ja està. Pues vamos al lío. Posarem la màquina de cosir i vamos al lío. Sí. Aquí ho veieu millor i llavors retallem per les línies grises. Aquí ja ho tenim tot retallat i ja hem fet els dobladillos aquests i els planxem perquè sigui més fàcil de cosir i així ho farem amb totes les seccions. I aleshores nosaltres al cosir, que ara us ensenyarem, hem fet unes, les farem de color vermell i les altres les farem de color verd. Així que ens posem, per exemple, primer amb el vermell i fem totes seguides les vermelles i després les verdes. Doncs ja ho tenim! Mireu que xulo que ens ha quedat. A veure, anem a explicar que aquí hem passat moltes coses, mentrestant, que no les hem gravat totes per no fer aquest vídeo infinit. I perquè hi ha coses que s'han oblidat, també s'ha de dir. Anem a veure. A veure, vam retallar, vam cosir això així, que ho vam dir de fer-ho així amb el zig-zag, que tampoc és que sigui molt d'això, però bueno. Però queda el seu detall, aquí les anancetes per penjar-lo, haurem de veure com pengem. I després li vam posar una mica de buata, vam cosir la part aquesta d'aquí de la carta amb la buata, després vam tallar la part vermella, vam cosir cara, així, vam posar cara i cara, cus, i després li dones la volta, perquè si coses així, es queda així per fora, llavors ens ho has de ficar del revés, així, tiqui. I ara doncs queda això bé maco i a més amb una mica de solera i tal, perquè com que aquí amb els nens i tal, diguem que el farem servir, aquest calendari, doncs que sigui una mica consistent. Aleshores, puc explicar una mica com funcionem? Vale, no.
Sí. Total, fa el que vulgui. Ara aquí el llaminer, que és un personatge màgic que nosaltres coneixem, De Sabadell. de Sabadell, doncs aquí posarà uns rotllos on hi haurà uns reptes que els nens hauran de fer. Per exemple, fer tota la classe una voltareta, o fer tota la classe malabars, o cantar una cançó, el que sigui. D'acord? Aleshores, si ho fan bé, això ve acompanyat d'una capsa màgica, i si ho fan bé, la capsa màgica traurà carmels. Un carmelet petit, tampoc us penseu aquí que ara... O els que no poden menjar carmels, doncs unes pegatines o alguna cosa. Exacte. Doncs això seria. Apa, que vagi bé. Adéu. Adéu.